Cançons d'arrel tradicional, mediterrànies, amb acompanyament d'un trio jazzístic. Temes íntims, de records d'infància i d'origen popular. Miquel Gil, juntament amb Manel Camp Trio, van lliurar al poc públic del Centre Cultural un repertori de versions de cantautors catalans de la nova cançó i temes d'acollita pròpia. El cantaor valencià va recordar alguns dels moments de la seva etapa al grup El Tall, però sense oblidar-se de les cançons que el van portar a anar per lliure fa gairebé 10 anys. La Mediterrània és el seu estil musical, un estil amb dues vessants, la del Mediterrani del Sud, amb ritmes lliures, ornaments, típic dels països àrabs, i la del Mediterrani del Nord, amb romancers, trobadors, polques i balsets, típic dels països europeus. Dues vessants, aparentment contradictòries, que Miquel Gil passa pels sedars del jazz. Un piano, un contrabaix i un bateria complementen l'acompanyament en els blues, boleros i tangos que Miquel Gil ofereix en aquest espectacle. Les mans prodigioses i reconegudes de Manel Camp van tenir moments estel·lars. Creador d'atmosferes, hereu de la tradició valenciana i continuador de grans artistes com Ovidi Montlló o Pascal Comelade. Així es defineix Miquel Gil. Ja ni sap de què, això és un pecat. Amén.